Hola, bon dia, senyores i senyors. Què tal? Benvinguts així a Grup Televisió. Moltes gràcies per comptar amb nosaltres, que per cert, ens hem despertat amb una bona pluja. Que bé, que bé, que rentes carrers i que regues nostres estimats camps. Així ens agrada. Encara recorde aquells meteoròlegs que diuen que quan plovia feia mal temps. No? Sobretot al principi, quan només hi havia una televisió, així avui dia, no, és que hace mal tiempo perquè va llover. I no, no. I això ja ha canviat. Ara desitgem i necessitem la pluja, no? Con la famosa frase, como agua de mayo, no? Per enllaçar-ho tot. Anem a parlar ara d'una entrevista interessantíssima. Ja saben que s'arrima la Setmana Santa i una de les ciutats claus és Alzira. Eh? Això és així, com siga. És que Alzira ja des de 1376 ja hi havia, atenció, la famosa, no sé si coneixerà alguns dels més majors, igual ja estan més documentats, però hi havia així, pues, una germandat, que es deia el de Santíssima Crist, Santíssim Sang, crec que era més o menys, ara es confirmarà la nostra entrevistada el dia d'avui. Què es poden dir? Els carrers d'Alzira es van a transformar, evidentment, en un escenari sagrat on s'entrellacen la fe, la tradició i com la comunitat, una comunitat devota de gran número. Ara també es comentarà l'entrevistada, però la Setmana Santa no és només una sèrie de processons i rituals que estem acostumats a veure pels carrers, sinó també és un recordatori, senyores i senyors, del que és la passió, la mort i la resurrecció de Jesucrist. Un temps per a meditar, també pense jo, sobre el significat profund del que és el sacrifici i també la redempció. És un espill també per a tots nosaltres. Per a mi és un plaer presentar-los així a Mamen Ballà, que és la claveriesa major de la Setmana Santa. Què tal? Benvinguda. Hola, bon dia, moltes gràcies. Estàvem comentant així, no? I al principi, no? O sigui, realment la Setmana Santa és un espill, on observem també el sacrifici de Jesucrist, però també el sacrifici nostre i la redenció d'aquelles coses que es vam equivocar nosaltres també. Correcte. Jo crec que en cada imatge, en cada pas, vegem el patir que avui en molts llocs, per desgràcia n'hi ha, vegem a lo que va ser somès, ixa passió. I a vegades també m'identifique molt en la Mare de Déu, tal vegada perquè sóc mare. Clar. I se patir de veure un fill crec que és el més dur que li pot passar a algú. I n'hi ha imatges que mirant-les ja te ho remou tot. Sí. Evidentment, com a claveressa major de la ciutat d'Alzira, estem parlant d'una ciutat molt devota en la Setmana Santa, bé, de fet, venen molta gent així a gaudir d'aquesta setmana tan especial. Quin paper juga la claveressa major en aquest cas? A veure, els clavaris majors de la Setmana Santa tenim ahí una responsabilitat gran, perquè representar a 8.000 confrares és un repte prou complicat. Intentar fer les coses bé, perquè en definitiva el que fem és representar a tots els confrares. Sí. Allà on estem, pues, és aquesta representació. El repte és alt perquè els que ens han precedit ho han fet tots molt bé i tens que intentar estar a l'altura. A l'altura dins de la senzillesa de cada un, però és molt bonic. Clar, este paper fonamental, en este cas que assumixes un gran protagonisme, a tu personalment, què significa per a tu? A veure, quan tu sents la Setmana Santa i vas darrere d'una imatge, són sentiments, és difícil explicar, però... Estic totalment d'acord, no? De vegades posar en paraules aquests sentiments tan profuns és molt difícil. I tan íntims al mateix temps, perquè és una celebració nombrosa de molta gent en els carrers, en els passos tradicionals, però al mateix temps cada persona ho viu d'una forma molt íntima. Sí, sí. És més, jo sóc de les que he viscut la Setmana Santa, he participat, el meu home ha estat molt implicat sempre i he vist trasllats, imatges, tots els anys. Te puc dir que enguany era com si fos la primera vegada que veia. A nit, per exemple, estàvem tant en l'hort, en el Via Crucis del Nazaré, en el trasllat del sepulcre, i era difícil contindre aquesta emoció i viure-ho tant de primera línia. Per a mi ha sigut com si fos el primer. El primer? El primer. Interessant reflexió. Des del teu punt de vista, Mamen, evidentment la setmana té molts actes, estan els passos, processons, etc. I per a tu, què destacaries
a nivell personal, com a algo significatiu? A veure, és el que tu dius, és molt difícil, perquè és que cada acte, l'acollida que ens dona la gent, és tot, de veres que molt bonico. En aquests moments destacaria, tal vegada, el pregó. El pregó. El pregó, que era com donar l'inici a la Setmana Santa, vaig tindre la sort de tindre una pregonera, no que fora la millor, perquè han hagut pregoners de moltíssima talla, sí, però per a mi era la meva amiga i ahí se mesclaven sentiments, sí, a banda de que va fer un pregó de categoria. Sí, pots nomenar-la si vols, sí, Clara Castelló. Clara Castelló, que és molt coneguda, la periodista, sí, d'Apunt. D'Apunt, evidentment. I mos uneix una amistat i molt de carinyo. Sí, sí, sí. Laura, la presentadora de l'acte, que també ho va fer molt bé i també la conec molts anys, i me vaig sentir rodejada de molt de carinyo. Uh-huh. Entonces, per a mi, en estos moments el pregó. De lo demés també, bueno, ahí la processó de Rams. Uh-huh. És que és difícil destacar, sí, un. Sí, sí. A més, tinguem l'oportunitat d'entrevistar-la així en Grup Televisió, uh-huh, i bueno, a Clara, i va ser una meravella, perquè clar, és una, sí, dona, és un encant. Massa, té una facilitat de poder expressar això que diuen, sí, els, sí, sentiments. Sí. No? I ella venia amb un acte de responsabilitat. Sí. Per a ella era una gran responsabilitat estar així al Cirà i formar part, evidentment, d'esta setmana tan, sí, tan bonica. No? Volia comentar-te també el fet de que, per exemple, la celebració d'esta setmana comporta molts actes, molta responsabilitat des del punt de vista dels clavarissos majors, però, a més, per a la preparació d'esta setmana, com ho feu? Vull dir, hi ha una preparació que van mesos vista? A veure, n'hi ha diverses preparacions. Està la preparació de confeccionar un dosset, que gràcies a persones arrimades i buigudes han fet un treball, perquè nosaltres, clar, entre el treball, el dia a dia, era pràcticament impossible. A banda que no tinc ni idea de fer un dosset. I ens han preparat un dosset molt bonico. A banda d'això, està la preparació de la roba, els ciris, tot el que comporta per anar a les processons i als actes, perquè, sí, no sols són processons, n'hi ha molts actes. Però també n'hi ha una part que jo crec que eixa és íntima de cadascú, quan tu vas rere de la imatge i vas parlant. La vida té cara A i cara B. Uh-huh. I per desgràcia ens en recordem, com diuen, ens en recordem de Santa Bàrbara quan trona. Sí. Pues en la cara B és quan tots ens acollim. I per a mi, que sóc una persona creient, pues l'anar parlant o demanant, o donant gràcies, no sé, per a mi això és molt important. I aquest moment en què acaba, moment, en què acaba aquest acte, en què tu i el teu home arribeu a casa, heu tancat aquest acte multitudinari, perquè va moltíssima gent, no?, participar, sí, activament, i si no, observant també, no?, amb molt de respecte. Quan arribes a casa i ho deixes tot fora, aquest moment, què et sents? És un moment de purificació interna? Sí. És una sensació de, sí, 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 de fet complit. El dia del pregó, quan passarem molts nervis, evidentment, la responsabilitat de parlar ante tantes persones, i quan arribarem a casa, el meu home me va dir una frase que diu: estic tan feliç que tot el que hem passat ha valgut la pena. Ah, i és de veres. Va ser, i això és el resumen. Molt bonic. Va valdre la pena. Clar, és que clar, descriure aquesta participació activa, en aquest cas, que teniu els focus, no? Sí. Clar, això, imagina que heu de ficar una miqueta nerviós. No? Sí, jo procuro mirar al recte perquè això ha de ser el centre. De tots els records memorables que pugues guardar dins de tu, com a gran apassionada de la Setmana Santa del Cirà, quin és aquell que destacaries? Uf. Si tingueres que triar-ne alguns. A veure. Te deixo més d'un. A veure, en el nomenament. Ah. El nomenament, que era com dir, això ja és de veres, és aixina. Bueno, és que quedar-me en ja. Pocs. Sí, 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 sí. El pregó, la processó de les Palmes, però és que inclús algun acte que m'anava, perquè hem estat en la tamborada, i per a mi quan vaig veure pujar a l'escenari els tambors del Cira, era com dir, els meus, estos són els meus i ara aneu a veure com toquen. Pues són moltes coses, no te pots quedar en... Hasta la cosa més senzilla t'arriba. T'arriba, no? Sí. Curiós. I com creus, per exemple, que la Setmana Santa del Cirà
contribuís a aquesta identitat cultural, aquesta idiosincràsia, aquesta forma de ser dels alsirenys? A veure, la Setmana Santa d'Alzira és rica en molts aspectes. Jo he tingut ocasió ara de veure, quan hem estat en la interdiocesana, imatges d'altres poblacions, i me dono compte que la imatgineria que tenim en Alzira és d'una categoria immensa. N'hi ha talles precioses, que no tots els llocs estan. Les vestes que n'hi ha ací, en la majoria dels puestos no n'hi ha eixa varietat o el colorit que tenim ací en Alzira. Sí. Els trasllats, els dosers, ja, vamos. És el que identifica el Sira. Sí, és el que, diguem, la particularitat, no? Sí. Diferencial. Sí, el que se fa en el Sira en els dosers jo crec que no se fa en cap lloc. I, bueno, i els tambors... De fet, sí que estan tocant els tambors, sí. No? Podries comentar algun aspecte d'esta en concret? Sí, veure la imatge, com se balanceja a muscles, el respecte de la gent, és que m'impressiona, és veure-la, i el que te deia, la mare, és el dolor d'eixa mare en el fill mort. Sí. I el diumenge, clar, vam convidar ací a don Enrique, el rector de l'església de Santa Catalina, sí. I es va comentar que no s'oblidaren, no?, del tridu, no?, evidentment el dijous sant, sí. El divendres sant, clar. No?, que era el divendres de recolliment, no?, el divendres no hi ha eucaristia, ja, que és important, i va ficar especial atenció al diumenge de Rams. És que és el diumenge de Rams, ell va assegurar que era el dia més important de l'any. Estàs d'acord amb això? Sí, sí, és el dia en què comença tot, entre el Nostre Senyor en Jerusalem, i és que és tot paradoxes de la vida. I tots l'aclamen i tots estan... I als pocs dies estan matant-lo. De vegades la vida té aquestes coses. Sí, seria com un reflex de la vida. Jo ho veig així. Quins consells donaries, normalment, a aquells que s'inicien en els processos de Setmana Santa per primera vegada, a aquells que arrepeguen el testic dels pares, normalment sol haver una tradició familiar en esta Setmana d'Alzira? Què els diries? Quins consells els podries donar? Que no deixen que això se perga mai, les tradicions, perquè cada germandat o confraria tenen tradicions pròpies de dins d'eixa germandat, que no són a vegades conegudes, perquè jo ara estic veient coses que no sabia que estaven en Alzira. Eixes xicotetes coses que fan que se distingeixen unes d'altres, és el que fa la riquea de cada una, el conjunt de totes. Entonces, aquestes generacions noves que venen, que no deixen que se perguen totes aquestes coses. Al contrari, que vagin fent-les més grans. Tenim que engrandir més encara la Setmana Santa. Sí, sí. I per engrandir-la, evidentment, ja sí, al Sira hi ha molts acòlits que es dediquen a participar activament. Evidentment, has anomenat els dosells. Els dosells, senyores i senyors, val la pena que s'acosten, aquells que puguen. Que va comentar en Enrique que encara que dilluns ja podies fer algun, o sigui, avui dilluns que podia haver algun ja obert, a partir de demà i dimecres ja segur estan sí. oberts, no? Sí. Aquest gent que està veient, que no sap exactament què són els dosells, què es podries dir per a que puguem visitar-los i què significat tenen? Pues cadascú la imatge que representa, sí, per exemple, l'hort, el prendiment, cada un és una etapa de la passió de Crist. És la recreació d'eixe moment. I a vegades estàs allí i te sents dins d'eixa escena. És molt bonic. Sí, molt recomanable, perquè molt. La gent de fora del Sira no només sap, van a veure-ho en el Sira. Els dosells, senyors i senyors, s'habiliten en cases o locals on normalment es clavaria, en aquest cas, no? d'esclavaris, vull dir, de cada congregació, no? Diguem que obrin la casa, sí. I habilitar-les per a que tot el món que pugui estar interessat se pugui acostar i pugui disfrutar-lo, no? Sí, sí. No? I està obert tota la nit, no? Sí, comenta, sí, no? Bueno, bueno, pràcticament. Que inclús per sí. la nit, sí, però fins a altres hores moltes vegades. És que processionaren a nit, obriran ja avui els seus dosers, per això el dimecres és quan ja sols queda el trasllat del Cristo de l'Agonia, Via Crucis. I ells no fan doser, el porten a Santa Catalina. Per això el dimecres ja se poden visitar tots.
El dime que ja, o sigui, ja saben, senyors, senyors, un últim missatge sí que m'agradaria que convidares, des d'una càmera, convidares a tota la gent de fora del Cira que vinguin a aquesta ciutat. Per supost. La Setmana Santa no sols és per als alcirenys, és per a que vinguin també de fora, per a que la coneguen i que la visguen entre nosaltres, perquè és una experiència molt bonica. Moltíssimes gràcies, la meva llar, Clarissa. De major d'Alzira, aquesta Setmana Santa preciosa. Et desitgem el millor. Moltes i que gràcies. La pròxima entrevista es portes bones noves i es comentes perfecte. com l'has viscuda. Perfecte. Mirant al cel i que pare de ploure. Això, hem comentat abans que la pluja és molt bona sí, per molt al camp, bona, però, de nit, però clar, tu justet també coincidir en la Setmana Santa. Quan, sí, que ploga de matí. Que ploga. Però no, que no ploga durant els passos o els processos. Sí. D'acord, gràcies. A vosaltres. I ara, senyores i senyors, anem a, ja saben, al Marín de Barraquetes, una localitat costera que està a la Ribera, i és que allí està la maquinària preparada per a les grans festes de la localitat. Anem a veure com ha sigut la crida. El Marín de Barraquetes ha donat el tret d'eixida a les seues festes amb la seva tradicional crida, un esdeveniment molt important i molt esperat per tots els veïns i les veïnes, però sobretot pels festers, que són els encarregats d'organitzar tots aquests dies. Anem a donar pas, un per un, a tots els festeros i festeres que són els que durant les festes del poble mos van a fer ballar, cantar i disfrutar com a mai. Anem a començar, que quedaran-los un per un. Javi Pedrós. Paula Guillem. Paula Sanz. Àlex Borja. Dani Ferrando, Lara Climent, Diego Ortiz, Ángela Ortiz, Santi Soriano, Aida Ortiz, Vicente Fortea, Vicent Fortea, Marta Codes, i Carles San Jaime. Bé, es teniu que haver vist ahir dins el bé que se ho estàvem passant, intentant calmar els nervis, i bé, ara ja es tenim així fora, i ara ja la festa se pot dir que arranca a partir d'avui. Bé, com sempre, unes poquetes paraules, un discurset per part de l'alcalde. Bona nit a tots i a totes. És que avui heu vingut a la crida de festes del Marín 2024. En primer lloc, donar la benvinguda als festers que durant aquests dies de Pasqua i alguns dies de Setmana Santa, perquè pareix que les festes estan avançant, són els encarregats de que en el Marín torni l'alegria i la festa al carrer. Pengem el traje de faller i agafem les espardenyes pasqueres, que la festa no s'acaba, i per tant i segons ens han contat alguns dels festers que anem a passar uns dies inolvidables. Dies que en la música i la pólvora, i esperem que el bon temps, seran els protagonistes de les festes amb tota la gent que ens acompanya. Què vos he de contar que no sapeu ja? Que hi haurà discomòbils, que hi haurà carrosses, que hi haurà mascletaes, despertaes, castells, focs artificials, dinars populars, totes aquestes coses que ja per tradició li donen el caràcter a les festes del Marín. I recordar que l'any passat les festes del Marín van ser declarades d'interès turístic local, algo que des de l'Ajuntament ja anaven uns anys darrere i que això, per a que això fos així. I bé, els festers i el poble han de saber que des de l'equip de govern estem colze a colze amb ells, perquè als festers no es falta de res, i perquè el poble pugui disfrutar al màxim de les festes.
I bé, i sense hi ha res més que dir-vos, donar la bona bona a tots estos festers, perquè són els verdaders protagonistes i que sàpien que darrere d'ells hi ha un ajuntament que farà tot el que faci falta. Benvingut a tots, i ara vaig a donar la paraula als festers que volen contar-vos algunes coses. Gràcies per vindre a veure com donem la benvinguda a les festes del nostre poble. No volem perdre l'oportunitat de dedicar-vos unes paraules. Avui és el primer dia, el començament per a molts i al mateix moment el desenllaç per a nosaltres. El desenllaç d'un any intens, de sacrificis amb discussions, plors, errors en els cartells, que encara no n'han fet ni un bé, i errors en els que diguem que el públic... Errors que si no els diguem en públic quedarem millor. A veure, no tot ha sigut tan mal, saps? Jo de veritat he fet bon culet, pujant les escales vinc a la loteria. Això sí, em torna tanta que jo crec que deuríem de fer un curset per ensenyar a la gent major a gastar el Bizum. A pesar de tot això, el que més han regnat han sigut les risses i els bons moments, com l'inauguració del nou cau i els sopars dels divendres després de les reunions, que ja eren més per passar allí el temps que per organitzar les festes. Tot això ja ha quedat enrere i sense donar-nos comptes ja sols queda una setmana per a festes. Esperem que tota la feina que hem estat fent durant l'any per a fer les nostres festes somiades valga la pena. Encara que som 13 persones per a fer-la, en molts moments la feina l'hem fet 4. Que en l'excuseta de la xaranga, Diego i Dani s'escaquejaven i han fet el xustetet. Però bueno, se li perdona perquè sempre estan fent-nos riure. Bueno, lo justetet. A mi que em fan mal els braços de dur al nano este en la carretilla venent rifa, que al final pesa lo seu. Sabem que alguns encara esteu recuperant-se de falles. A nosaltres no ens ha donat ni temps. Esperem que esteu a punt per a la setmana que ve, que venen unes festes mogudetes. I ens agradaria que es quedaren en el record de tot el poble. Nosaltres ho hem fet lo millor que hem pogut i estem segurs que sorprendreu al llarg de la setmana. Pareix ser que va ser l'altre dia quan mos nombraren festers i ara estem a punt de vestir-nos de festa. I com no mos anaren a nombrar festers si forem més pesats, 50.000 llistes li enviarem al capellà. Crec que este any ha tapat el bussó per a que no torni a passar el mateix. Però crec que no hi haurà uns festers tan especials com nosaltres, o com nosaltres diem, tan licaciet. Ha sigut un any en el que hem fet pinya i ens hem tornat un grup. Qui ens anava a dir que anàvem a ser festers del nostre poble? Alguns s'ho esperaven des que van néixer i els altres s'enteraren el dia que ho anunciarem a l'església. Tira avant. Tot això no hauria sigut possible si no fora per les ranxades del Pendorilla. Els dotes d'influencer de Paula Guillem. Olé. Les conclusionetes de Ronet. O el megàfono andante de Paula Sanz. El nostre dissenyador, Danielet. La motoreta dels festers, l'Areta. El que més cara té de tots pa vendre rifa i pa tot en general, Diego? Àngela, la nostra reca era oficial. Santi, que sense ell no érem penjant ni una bandereta, però en ell tampoc, anem a ser realistes. Aida, la pesadilla de recordatoris. Encara ens queda per fer. Vicent, el que no diu res, però ho diu tot. Marta, la presi, que és com el dijous, sempre al mig fent faena. Carles, que és el nostre enxufe directe. I ara sí, moltes gràcies a tots i ara sí, comencen les nostres festes. Aneu buscant vos festeros per a l'any que ve, que ho teniu malament. Vosaltres esperem que vosaltres feu festa, perquè com aquest poble ningú, perquè som de mare.
la famosa exposició d'ermites en 3D, organitzada i creada, evidentment, per el nostre estimat Víctor Rey, de la Mancomunitat de la Ribera Alta, des de si enviem una salutació, que va estar acariciant durant uns mesos, arriba, atenció, al Beric i arriba també amb altres obres pictòriques. Bueno, pues avui ens trobem així en l'antic Ajuntament, que avui en dia és una sala d'exposicions. Hem muntat una exposició per a començar ja el que és la Setmana Santa, el dia gran d'Alberic, que és el Diumenge de Rams. És el dia més important que celebrem així tota la gent del poble i este és un acte en el que començarem el principi de la Setmana Santa. I esto és un dels actes que presentem ara perquè tota la gent veja i començar així les festes d'ací del Diumenge de Rams. Invitaries a la gent de fora que no conega encara aquestes festes a que vinguera? Sí, per supost. Bueno, el Diumenge de Rams, la veritat és que és molt conegut, sobretot en els pobles d'ací d'alrededor, però cada any pues, ve moltíssima gent de fora a passar el dia i veure tot el que es munta arrel de lo que és la Baixa dels Sants per la nit, de matí l'Encisam, el concurs de l'Encisam, i cada vegada pues, atrau a moltíssima gent que ve a visitar-nos, per supost. Estem al Beric, així que tenen ara exposada l'exposició de les ermites de la Ribera, que estava prèviament a Carcaixent, però sí li han donat un nou enfocament que ens va contar el regidor de Setmana Santa. De Patrimoni i Setmana Santa. Hola. Hola, bona vesprada. Estem precisament davant de la nostra ermita, que és el centre neuràlgic de la Setmana Santa d'Alberic, l'ermita Santa Bàrbara, i que està enclavada en un parc natural que és la Muntanyeta. Per a nosaltres és pues, la joia de la corona, no? A nivell patrimonial, a nivell lúdic i a nivell, pues, a nivell d'importància, diríem que bueno, pues, cultural també, no? Per què és tan important aquesta ermita per a este poble? Els actes festius, sobretot de la Setmana Gran, que es comencem ara, pues van al voltant de la Muntanyeta. N'hi ha exemples que nosaltres, no sols bueno, escriptors d'ací d'Alberic i de fora, que bueno, pues, Alberic el dia del Diumenge Rams es convertís en el Jerusalem, per dir-ho d'alguna manera. És una festa, ve molta gent de tots els alrededors, i sobretot el que ha comentat inclús els alberiquens, que per distints motius resideixen fora, aprofiten aquest dia, no perdre seu, i vindré a veure bueno, pues, i a disfrutar de la festa. Esta ermita ara està envoltada de quadres. De qui són aquests quadres? De diversos pintors d'Alberic, n'hi ha alguns que ja han mort, per exemple, pues, la majoria dels que estem veient, sobretot este principal, és d'una pintora local, Carola Arcos, una pintora important a nivell no sols regional, sinó que té quadres també en distints museus de Madrid. I també n'hi ha quadres de pintors vius d'Alberic, Robert Jiménez, José María Álvarez, i com vegeu doncs són distints enfoques, per dir-ho d'alguna manera, del parc que estem comentant, de la Muntanyeta i de l'ermita de Santa Bàrbara. D'este paratge tan meravellós. Meravellós. Alguna anècdota d'algun d'aquests pintors? Pues anècdota, jo diria que, per exemple, este quadre, que això sí que va ser un descobriment precisament de la meva companya regidora i primera tenient d'alcalde Isabel, perquè volíem, com va ser una cosa també de pensat i fet, és el que t'ha comentat al principi, en un primer moment l'exposició de les ermites de la Ribera, que està financiada per la Mancomunitat de la Ribera, ens pareixia interessant, per supost, i també perquè estava la nostra, però a l'arribar així i veure la sala d'exposicions tan buida, per dir-ho d'alguna manera, se'ns va ocorrir, doncs anem a donar-li precisament un revestiment, i el revestiment va ser el que esteu veient. Aleshores, este
quadre estava pendent de restauració i forma part dels fons de patrimoni cultural de l'Ajuntament d'Alberic. I la descobridora, perquè bueno, jo crec que n'hi hauria poca gent que se poguera saber que estava ahí, va ser Isabel. I els quadres acompanyen la resta de maquetes? Aleshores, l'altra possibilitat que contemplarem va ser, ja que l'exposició estava enmarcada dins dels actes, perquè van ser dels primers actes de la Setmana Santa, la inauguració va tindre lloc el dia 10 de març. Enguany, pues, com tots sabem, la Setmana Santa ha coincidit pràcticament en les falles, o les falles en la Setmana Santa, i pensarem de dir, bueno, pues anem a donar-li un enfoque també dels passos de la Setmana Santa que formen part de la Baixada dels Sants i de les distintes processons d'Alberic. Heu comentat una cosa d'un concurs d'Ansisam. Sí, el diumenge de Rams es fa el concurs de l'Ansisam, els agricultors d'ací d'Alberic, bueno, pues, se munten unes parades i és una cosa molt típica perquè resulta que la gent puja a l'ermita a veure els sants que estan ja arreglats i preparats per a la baixada i has començat la Setmana Santa en les distintes processons i entonces pues, tu te compres un ansisam i te'l minxes, te fiquen un poc de sal i un poc d'oli en funció del teu gust. És una festa ben curiosa la que teniu ací, perquè sí, també m'has dit abans. Però té uns arrels històrics i a més molt singulars, que és una de les coses que vulguem destacar. Per què? Pues perquè jo crec que no hi ha ningú poble en Espanya que mantinga aquesta tradició. D'on ve? Ve d'una tradició xueva dels judíos, quan en l'època d'això, pues, a l'atravessar el desert, era el menjar que ells tenien. Però és una planta amarga. I entonces entra dins de la tradició judia. Sí. I a més, també m'has comentat abans que és una festa civil. Per supost. La Baixada dels Sants és una processó civil, quasi eclesiàstica, perquè evidentment vull dir que la convivència tant en el poder civil com el poder eclesiàstic no ha hagut mai cap de problema, però presidís l'alcalde, perquè ens entenguem. Vale? I és que manen els cofrares, perquè resulta que els sants, quan baixen a la plaça, el recorregut és baixar des de la muntanyeta fins ací a la plaça, després se'n van a casa dels cofrares, que han participat en aquest sorteig que hem comentat abans. Vull dir que quan tu fas l'apuntar al sant de la teua cofradia, en aquest moment que deposites el teu, per dir-ho d'alguna manera, pues no sé, lo que te parega convenient, el teu donatiu, en aquest moment fas una elecció per a nosaltres molt important, i és en festa o sense festa. Què vol dir en festa? Pues que participes en el sorteig. Te pot tocar el sant, i si te toca el sant, l'arregles en ta casa en imatges, vamos, vull dir que en escenes bíbliques, modern, en flors, en cortines, cada un en el que considera oportú, i està a la vista de tot el poble i de tota la gent que ens visita durant tota la setmana. El dilluns és el dia gran perquè és quan es poden veure tots els arreglos. Després, a mesura que avança la Setmana Santa, pues el dimarts comencen dos passos en processó i aquests dos passos no es pots veure. El dimecres és el mateix i així, però bueno, el dilluns això és un riu de gent, un riu de gent. Després de... La Setmana Santa es viu al carrer i les portes del cofrade estan obertes de bat a bat. El diumenge, per tant, teniu, no?, el diumenge de Rams. És el dia gran nostre. I el dilluns és quan es poden visitar tots els sants. Doncs, si vols aprofitar ara per invitar a tot el món a que vinga a aquesta exposició i, per supost, també a veure l'ermita de veritat. És un plaer per a mi, com a regidor de Patrimoni Cultural i de la Setmana Santa, i en nom de l'alcalde i de tota la corporació, convidar a tots les persones que vulguin acostar-se a viure un diumenge de Rams singular i meravellós, i per supost a visitar els arreglos de les distintes imatges i a gaudir d'una Setmana Santa molt diferent a lo que normalment estem acostumats a veure.
L'olfacte és un dels sentits més poderosos que tenim. De fet, són capaços, atenció, de relacionar 10.000 olors distints, eh? Que és una autèntica barbaritat. A més, comentar-vos que el dia 21 de març va ser el Dia Mundial de les Fragàncies. Tenim així una experta francesa perfumista de reconegut prestigi que es va precisament a contar, a esbrinar la importància dels perfums en el dia a dia. Ella és Milène Thieuws. Què tal, Milène? Com estàs? Encantada, encantada, Rafa, saludar-te. Gràcies per estar con nosotros en directo aquí, en el magazín Prop de tu. Un auténtico placer, porque sabemos que eres una gran experta en fragancias. ¿Cuáles serían, desde tu punto de vista, los beneficios que tenemos a adquirir cada día, ponernos un poquito de perfume? Pues mira, los beneficios son múltiples. De hecho, creo que no somos capaces de valorar realmente que un olor tiene un enorme poder sobre nosotros. Me explico. Nos permite aumentar nuestra confianza en nosotros, en la autoestima. Nos permite estimular los sentidos. Nos permite también activar nuestro espíritu personal y nos refleja obviamente nuestra personalidad, que es lo que queremos cuando usamos un perfume. Lo que queremos es sentirnos bien, obviamente, pero sí, queremos también transmitir este bienestar a los demás. Nos permite aumentar nuestra sensualidad cuando utilizamos un perfume un poco más sensual, más oriental. Entonces son todas estas marcas olfactivas que vamos a crear. Por eso que es tan importante la buena elección de un perfume en función de la personalidad de cada uno, obviamente. Muy bien. Milène, ¿cuál es el perfume perfecto para cada persona? Y me explico, ¿no? Me comentaba antes una compañera fuera de cámara que decía, mira, es que hay una persona que yo olí un perfume, me gustó mucho, pero después me lo compré para mí y de repente no sentí el mismo placer en otra persona que conmigo mismo. ¿A qué se debe? Es muchísimo más complicado de lo que pensamos elegir una fragancia. Por eso que es tan importante primero conocerte bien. La identificación de tu propia personalidad es el punto de partida para elegir realmente una fragancia. Por eso que en equivalencia apoyamos y asociamos la identificación de cada persona en función de las familias olfactivas. ¿Qué quiero decir con esto? Que en función de los ingredientes que hemos elegido de manera estricta, concienciada, para crear una fragancia, pues todo este conjunto de ingredientes te crea como una familia para elegir en función de las personalidades. Obviamente, tenemos de las fragancias más suaves a las más intensas, por lo cual tú tienes todo un rango de olores para adaptarte en función de tu personalidad. Si tú eres una personalidad más tímida, más delicada, más introvertida, obviamente te vas a sentir cómodo o cómoda con fragancias más frescas, más cítricas, frutales, que si tienes, imagínate, una personalidad carismática, de poder, de personalidad alta, de un fuerte carácter. Obviamente tú necesitas elegir una fragancia que justamente te va a apoyar todo lo que es tu personalidad, por lo cual te podemos asesorar sobre una fragancia amaderada, más oriental. Entonces es muy importante identificar qué tipo de personalidad eres para elegir tu fragancia. Y Milène, ¿cómo es que los olores, las fragancias que muchas veces sentimos, olemos, ¿no?, nos evocan tantos recuerdos? Es verdad que el sentido del olfato es uno de nuestros sentidos más desarrollados y no le hacemos mucho caso. Es verdad que es el único sentido que al final nunca descansa. Hasta que estamos durmiendo, también nuestro olfato está trabajando cuando nosotros estamos descansando. Pero es verdad que desde nuestra infancia, la más pequeña, desarrollamos olores, descubrimos, mejor dicho, olores, y entonces intentamos de asociar este olor con un momento vivido. Creo que todos tenemos en nuestra cabeza, o esta memoria olfactiva, porque al final es esto,
El recuerdo de cuando entramos en la casa de nuestros abuelos y que huele a este famoso pastel de canela o de naranja, o de, que realmente nos permite volver a reconectar al momento que estamos oliendo en una fragancia pues esta nota de canela, y entonces estamos haciendo un paso atrás, un paso en el pasado, uh-huh. Y entonces nos permite volver a reconectar con el pasado. Es pura magia, la verdad. Es pura magia, estoy totalmente de acuerdo. Incluso hay olores que de veces, no hace falta que sean perfumes o fragancias. Exacto, si pasas por una calle y hay un olor específico de esa calle que te remite a exacto. La infancia. Exacto. Es muy curioso. Miren, sí. Como experta, ¿cómo influyen las fragancias, los perfumes en el estado anímico? Sí, obviamente cada fragancia o cada ingrediente, entre comillas, tiene como un objetivo, una sensación. Es verdad que hay algunos ingredientes, cuando lo usamos en nuestras fragancias, pues hay aromas que te permiten pues, relajarte, por ejemplo, como la lavanda, la manzanilla, eso ya lo sabemos que antes de ir a dormir, pues entonces nos permite reconfortarnos, de entrar en una fase de relajación, de mejorar nuestro sueño. Entonces hay como diferentes ingredientes, el sándalo, obviamente ya lo sabemos también, que la nota floral es también como el ylang-ylang, nos permite entrar un poco en esta fase de relajación. Pero es verdad que no solamente lo podemos utilizar como fragancias propias para un uso propio, uh-huh. Pero te lo puedo casi aconsejar para una ambientación de hogar, porque no hay mejor olor que de utilizar una ambientación de lavanda, por ejemplo, en el momento en el dormitorio, por ejemplo, uh-huh. Para entrar justamente y mejorar la calidad de nuestro sueño. Ajá. Curioso, ¿eh? Es muy curioso todo lo que comenta. Y después hay como olores que realmente hemos dicho antes que hay una reminiscencia en nuestro pasado, ¿no? Y después olores de perfumes de personas que ya no están con nosotros, pero que de repente los hueles, ¿no? Y dices, wow. Exacto. Es que es mi abuelo, ¿no? Yo, por ejemplo, hay un olor muy característico que siempre cuando lo vuelo me remite directamente a mi abuelo, cuando yo era niño, ¿no? Es muy curioso. Y al mismo tiempo da una sensación y un sentimiento muy entrañable. Sí, pero fíjate con todo lo que dice Rafa, de la parte más íntima propia. Yo me acuerdo de una vez haciendo una formación con gente, hay una chica que se puso a llorar porque de la emoción. Yo creo que cuando yo he empezado con la entrevista contigo diciendo que el olor es pura magia, obviamente nunca tenemos que olvidar que es un hecho muy íntimo, muy personal, porque estamos oliendo fragancias y de repente detectó que había un aroma que era la espuma de barba de su abuelo. Wow. Obviamente, si estamos en una sala de 50 personas, vaya, solamente ella conectó con esa fragancia. Y a mí casi me puso a llorar también con ella por la emoción que realmente ella ha bebido. Me dice, es que es el olor de la espuma de afeitar de mi abuelo, que me parece curioso. Fantástico volver a reconectar casi 40 años atrás, porque este olor, que obviamente era un momento muy íntimo con ella, con su abuelo, pues entonces ha conectado de nuevo con este olor y bueno, pues salió la emoción que salió en este momento. Ajá. Y es verdad que los olores nos permite justamente volver a reconectar, vivir, y si tenemos que llorar, que lloremos, de verdad. Es maravilloso de volver a reconectar con todos estos aromas. Interesantísima reflexión lo que acabas de hacer, Milene. Vamos a 2024. A ver, los perfumes evidentemente han ido variando durante mucho tiempo. Sí, sí. Características principales que se buscan para hombre y para mujer en este 2024. ¿Qué tipo de recomendaciones nos harías? Sí, es verdad que tenemos muchos. En Equivalenza tenemos una paleta de 150 fragancias, por lo cual es bastante difícil de recomendar, pero si tenemos que
recomendar como dos fragancias masculinas y dos fragancias femeninas, sí. Ahora de cara a la entrada en primavera, pues entonces con este florecimiento de las flores y sí. Este nuevo aire que ya nos viene con la primavera, pues obviamente yo podría aconsejar o ofrecer pues dos fragancias, la número 422 con justamente con este toque exótico de mango, de jazmín, la parte de incienso. Entonces, hemos jugado un poco con este toque místico, pero también chispeante y jugoso a la vez con el mango, que además Ajá. El mango es un ingrediente muy, muy, muy de tendencia ahora. Sí. Otro, el 426, que sería como un cítrico frutal, por lo cual totalmente de temporada, porque es verdad que las notas frescas es lo que nos permite pues, sentirnos cómodo o cómoda con la temporada y las temperaturas que tenemos. Sí. Y entonces el 426 hemos trabajado sobre un limón de Italia, un cedro del Líbano y entonces la cereza. Y entonces es un conjunto súper interesante uh-huh. para esta entrada en verano. Primavera, verano, obviamente. Estoy anotando, ¿eh? Aquí. Y bueno, y para ti. Estoy y para anotando ti, aquí. Pero estas son dos fragancias femeninas. Ahora ya te voy a dar dos. Ah, dos, vale, vale, dos son las femeninas. Vale, vale. Bueno, para regalar. Bueno, sí, puedes regalar sin problema. Las anoto para regalar. Ahora las que me voy a comprar yo. Vale, exacto. Ahora, y luego ya me dirás como si te gustan. Desde casa entonces, apunten, desde casa apunten, que es muy interesante. Exacto. Tenemos una experta. En fragancias. El 328, que tiene este toque un poco más carismático, que a mí me gustan las fragancias también carismáticas para justamente apoyar un poco la personalidad de cada uno, es lo que hemos visto anteriormente, con un oriental ambarado, con una nota de vainilla, de ámbar, las maderas más místicas, más suaves, más nobles, uh-huh. Pues entonces nos permite dar realmente y de dejar como un sillage, ¿no? Detrás de nosotros, creo que es maravilloso poder oler la fragancia de una persona y luego reconectar con este olor. Y por último, la última fragancia también sería el 329, ahí, que me interesa porque justamente hemos trabajado sobre la nota lavanda, que como lo sabéis es un aroma agreste, aromática, pero es súper interesante cuando realmente la trabajas con notas más cálidas, por ejemplo, como el vetiver o el praliné, porque juegas un poco con este contraste de frescura versus sí. la calidez de la fragancia. Mm-hmm. Qué bien, súper qué bien. Interesante. Es un mundo muy, muy apasionante, la verdad, y existe tanto de personalidad como existe de perfume, porque sí. Lo que tienes que pensar que cada fragancia no es el, y muchas veces nos equivocamos, pensamos que es el cliente, ¿no? El consumidor que elige una fragancia cuando es totalmente al revés. Nos tenemos que dejar seducir la fragancia que estamos probando. Sí, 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 sí. Tenemos que dejarnos, en el momento de elegir o de oler la fragancia, dejarnos seducir también por esta faceta. Ajá. Interesante. Ya para terminar, una cuestión puramente práctica, que te lanzo. ¿Cómo combinar correctamente un desodorante corporal, evidentemente, sí. con una fragancia que normalmente nos colocamos en el cuello detrás de las orejas? Sí. ¿Cómo lo podemos comparar y, claro, y que estén las dos presentes sin que una tape la otra, claro? Exacto, pero es verdad que nosotros es muy importante y siempre lo decimos mantener como una rutina de belleza. La rutina de belleza obviamente empieza por un gel de baño, si es perfumado con el mismo perfume que tú luego vas a aplicar, pues es sí. una maravilla porque vas a reforzar y la perdurabilidad también en tu piel, porque sí. tú estás aplicando una crema hidratante y sabemos que siempre una piel hidratada va a potenciar el perfume que te aplicarás en la piel, por lo cual bienvenido puede ser un gel de baño, una crema hidratante con el mismo perfume y luego te puedes aplicar
obviamente tu fragancia favorita. Ahora aprovecho, Rafa, para hacer dos pequeños tips, que es verdad que la gente tampoco no lo sabe o lo usa de manera errónea. Cuando tú te aplicas una fragancia, nunca se tiene que frotar, porque lo que puede crear es explotar las moléculas que son de olor, y entonces pues no estás disfrutando realmente de la fragancia. Por lo cual, cuando tú te lo aplicas en los pulsos de alto flujo sanguíneo, pues entonces es donde realmente hay una mayor persistencia. Por lo cual, detrás de las orejas, en las muñecas, en los codos y detrás de la rodilla. Es verdad que es poco común. ¿Cómo está eso? ¿Detrás? ¿Acabas de decir detrás de la rodilla? Sí, porque tenemos también dos pulsos de flujo muy, muy activo de sangre que está justo detrás de la... De la rodilla, por lo cual cuando normalmente nos perfumamos, que es el triángulo aquí, ¿no? Pero es como una fragancia es una base alcohólica, pues entonces tiene tendencia a evaporarse rápido. Pero si tú te perfumas empezando por la parte trasera de la rodilla, pues entonces tendrás muchísimo más tiempo el olor de tu fragancia. Pequeño truco. Oye, fantásticos tus tips, muy agradecido, ¿eh? Y bueno, fantástica tu diserción sobre los aromas y perfumes. Un auténtico placer, Milene Yu. Igualmente, Rafa. Perfumista experta. Un placer, muchas igualmente, gracias. Estar con vosotros. Hasta pronto, te mandamos un beso muy grande. Igualmente, desde aquí. Muchas gracias, Rafa. Gracias. Adiós. Ja saben, quin món, s'obri davant dels nostres ulls, no? Quan parlem amb una experta, en aquest cas, de perfums, no? Que moltes vegades no sabem quin que triar, no? Perquè hi ha tanta varietat, no? Quan anem a una perfumeria, no? I hi ha tant d'home, de dones ja ni bueno, ja el doble, no? El triple, no? Les dones encara teniu encara més versions, no? I més possibilitats de poder triar, que moltes vegades no sabem quin triar, no? I està molt bé, no? Que una experta es doni autèntics consells, no? Per a tots i per a totes. I fins així el programa d'avui, senyors i senyors, tornem demà amb més força i millor encara, esperem això, que les pluges, aquestes estimades pluges, no? Benvingudes, no? Que reguen els nostres camps, que fan mesos que no plou, pues puguen combinar-se, si pot ser, també amb les processons i els passos processionals, evident, no? De tota la Setmana Santa, que puga, no? Com diuen la frase, no? que ploga al gust de tots. Nosaltres tornem demà. Ja saben, així, a Grup Televisió.